Em dic Dolça i busco feina. No m'enganyo. Sé l'edat que tinc i sé que no sóc gaire maca. I dic no gaire perquè si m'arreglo una mica puc arribar a ser bufona. Mireu quins ous que tinc. Ecològics, sense pesticides. Ves-te'n migrat insecte, escrevent de la terra. Amb aquest aire ensuperbit, un dia el llop va increpar el mosquit. Senyors meus, ara em veieu netejant la vaixella i fent els llits per als dispeses. I em doneu una propina i us dono les gràcies i veieu els meus parracs de l'hostal esparracat. I no sabeu, senyors meus, amb qui parleu. I no sabeu, senyors meus, amb qui parleu. Al cap i a la fi, la lletra menuda compta. La llàgrima, la sal, la gota d'aigua. L'impuls que ens empeny a dedicar-nos a fer una cosa o l'altra neix del desig per una determinada compensació. Amb tu, la tremolor de l'aire i l'esturament. Tornem a la peixateria i al preu de les gambes. Aquell dia no anaven tan cares com de costum i en un moment donat la peixatera va i diu: «Ningú fa res per amor a l'art». Jo vaig pensar que jo sí que ho feia, però la peixateria estava així. Ni piu. Amar, amor, amar. Amor del caballo que lame la bola de sal. Amor, amor, amor. Amor del uno con el dos y amor del tres que se ahoga por ser uno entre los dos. Y a toda me entregué y di, y de tal suerte he trocado, que es mi amado para mí, y yo soy para mi amado. No sabe que es amor quien no te ama. No sabe que es amor quien no te ama. Celestial hermosura.
un brillito.